Un home es disfressa de la seva mare morta per poder seguir cobrant la pensió a Itàlia. Ja ho he dit, això? Ho vaig veure ahir. Vale. Fa 3 anys que el cadàver de la mare estava modificat a casa seva. Va ser descobert perquè, disfressat de la seva mare morta, intentava renovar el carnet d'identitat per continuar cobrant la pensió mentre ocultava el seu cadàver modificat a casa. Va. A veure, jo penso que no n'hi ha per tant, hi ha a la comunitat... No n'hi ha per tant, ja veuràs, Naixet. A la comunitat Toraja de l'illa Cèlebes, a Indonèsia, cada 3 anys es enterren els morts per fer una celebració i els vesteixen, i això segur que és riquesa cultural i patrimoni de la humanitat, saps? O sigui, que fàcil que és fer mofa i criticar una persona filla única que vol tirar endavant la seva vida. Jo ho veig una mica com banalització del fillinoquisme, això, una mica, una mica... O sigui, a veure, els agents van denunciar el presumpte impostor per delictes d'ocultació de cadàver, substitució de persona, estafa a la seguretat social i falsedat documental. A veure, l'ocultació de cadàver no està bé perquè potser la mare tenia una assegurança i havia pagat el nínxol i volia acabar els seus dies doncs, allà envasada amb un forat, no? Però la resta de 3 delictes, els 3 delictes següents, si tothom hagués comès qualsevol dels altres 3 delictes i s'hagués tornat blau, això semblaria el país dels barrufets, em fa l'efecte, però bueno.